Hola, un momentet només, avui molt curtet, com canviar la mida de les pàgines amb Microsoft Word. Tinc un document de Word i per canviar la mida seria altres editors de text ho guarden a format, que és Diseño Pàgina. Diseño Pàgina, tamaño, clic. Em surten tots a predeterminats i quasi segur que en tinc de sobres amb aquests predeterminats. Mireu si hi ha opcions. I quasi segur que no ho heu de canviar. Avui en dia està bastant estandarditzat el DIN A4, que és el que ve aquí per defecte, que és aquestes mides, però poseu A4 i és normal. En los tiempos fèiem servir també els folis, ¿vale? Que era, suposo, herència franquista, eren semblants al DIN A4 però més llargs i no acabaven d'encaixar. Però ara quasi segur que teniu aquest. Però a vegades voleu imprimir un paper amb un altre full. Doncs, per exemple, si us demanen mida carta, és aquesta mida aquí, feu clic aquí, i està, ja ha canviat el full i ara segurament doncs, ocupa més pàgines. Amb els predeterminats en teniu de sobres, però fixeu-vos que clic, más tamaños de papel, podeu posar-li exactament la mida del full que tingueu. Vale? Llavors, quan poseu marges i tot això, tindrà en compte aquestes mides que heu marcat aquí. Vale? Poseu aquí l'ample, amb la fletxeta o posant números, i apretem acceptar. I ja està, ens veiem en propers vídeos. Fins aviat, adeu.